aprendre moltíssim d'altres coses, o sigui, no estic tancada a cap proposta, ja sigui del que se'm dona bé i del que no. Crec que la Firdaus em pot aportar molt sobre visions diferents del que jo estic acostumada i per tant crec que això serà una experiència tant personal com a nivell relacional. Es un proyecto donde sales de casa, si estás muy cerrado, sales, te despejas, desconectas un rato y conoces a gente nueva. Coneixes noves perspectives i nova gent i com fan i és, no sé, crec que és bastant enriquidor. Ha sigut genial passar temps amb ella, que no ha sigut molt pels exàmens i els horaris, però sí, ha sigut una experiència meravellosa. Considero que nosaltres hem de crear el color de les nostres històries i és una cosa que crec que hem compartit i que hem pogut omplir al nostre petit llibre de vida.